Resulta que quan jo era xocoteta, jo tindria la millor 8 o 10 anys, no? I veia al meu alrededor una sèrie de gent jove que començava a assimilar una forma de vida absolutament diferent. És a dir, allò de deixar-se créixer els cabells, de portar la millor camisoles d'eixes índies i les faldes llargues, posar-se flors en el cap, no? També jo veia això i pensava que llàstima no estar ja en aquest rotllo, en aquests no haver sigut major. Totes aquestes protestes, inclosa la protesta artística, és a dir, inclosa la necessitat de trencar amb tot l'art anterior, se li va dir contracultura. Per què? Perquè estava contra tot, era rebel·lar-se contra absolutament tot. No? Tenint una idea que jo ja havia madurat des de feia temps, no? Un dia em trobo un personatge que d'alguna manera sintetitza l'actitud de la joventut en aquesta època. I la sintetitza concretament en el món de l'art. Pense que en el llibre el lector trobarà una cerca, un procés de cerca de la identitat, no? Unes ganes d'independència, és a dir, un desig d'independència de la joventut d'entonces, no? I fins i tot una consciència de la soledat dels éssers singulars que inclús despertant una certa simpatia, no? Es troben una mica sols. Periodista i escriptora, escriptora i periodista, no sé quin seria primer i quin després, això ara ens ho contaràs tu. Sí, clar. Tu què diries més? Primer vaig ser periodista, això és evident, i a més, de fet, si tinc que dir la veritat, jo quan era jove ni em passava pel cap que algun dia podia escriure novel·les. Pensava que no tenia jo a la millor les qualitats d'un novel·lista o això, no? I de fet a mi m'agradava molt el periodisme i per això vaig estudiar periodisme i per això... Enterreu-me en Betí Sabatilles, lletra impresa del 2017, novel·la basada en la vida del poeta Joan Valls, ha guanyat no només el Premi d'Abans, sinó uns quants més, el Premi Enric Valor de Narrativa Juvenil amb Amaga't dels Drons, Bullent 2021, i el Premi de Narrativa Infantil Juvenil Ciutat de Dénia, amb El secret de Sàfira, Andana 2024. Ja es presenta, i tenim la sort de tenir-la amb nosaltres, ens presenta La cadira de l'artista indòmit, que és... Després, en l'any 68, a París es produeix el que és aquella revolta popular i jove d'una persona real, no? Encara que està construït com una novel·la, de manera que té un començament, té un nucli i té un desenllaç d'alguna manera. Jo dic que era, sens dubte, una ciutat d'artistes. Per això hi havia també magnífiques botigues de materials. Manuel es mirava els olis dins d'una del carrer Mercer pel